Espanya Podcast, que porta el deport final. Gerard també entre tants camps. Però la mateixa zona donaria un pas. A veure aquesta passada de Vinso, control del... Passada cap endavant. Uri Ayala, no la pot controlar. Molt sobat, ha recuperat. Vinso Quim per al Pallacostera, que va guanyar una edició del mig del 2008 amb Pau Joantec. A la seva primera temporada, si no recordo malament, a l'Oviedo, la temporada passada s'ha ido al Zaragoza, tampoc va tenir gaire problema. I sempre parlem de mercats en... Compte aquesta recuperació. Vinci Quinté, Dòfic, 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 que retalla, que porta l'atac, que deixa amb l'esquerra, això de ser gol, doncs no. Regalant una ocasió especial al porter. Ja, com està, que s'ha agafat el descans, que hi ha la impressió que duraria els 40 minuts. La resta, tots al camp, el xut. I arriba Selvi. Vinso, tira un cap a... Veig de l'Espanyol. Vinso, perseguit per Iturra i Marcinte. Ja, la reacció. D'aquest jugador nascut a Guangzhou, per imitant, creuat el coreà Vinso Quim, desviat a la...